anteriors capítols de Punt de Trobada... Que m'han desaparegut 200 euros. 200 euros? Sí, els tenia a la tauleta de nit, allà al calaix amagat. Que ja t'ho vaig ensenyar un dia perquè si algun dia havia un imprevist. Ahir vas venir molt tard, On vas anar? Ai, mare, que ja sóc grandet, Escolta, noi, va fer el favor de parlar amb la teva mare? Xavier! Ni Xavier ni hòsties, ja és prou grandet i si vol treballar que vagi a dormir aviat. Mira, Xavier, a casa meva entro i surto quan em dóna la gana, t'ha quedat clar? La mare que et va parir... Però voleu callar tots dos? Esteu muntant aquest espectacle al carrer? He estat pensant que tu i en Dani ja té 18 anys, el podríeu portar. Que jo i en Dani portem al local. Ho has pensat bé, Margarita? Però hi ha coses que no es aconsegueixen per la cara. No sé on vols arribar. Doncs no saps on vull anar a parar. Tu saps on va anar a parar part del patrimoni del teu pare? El patrimoni del pare? Sí, el patrimoni del pare. Saps on va anar a parar? On? A comprar-te el puesto amb el director del CAP que hi havia en aquell moment, el Juli Garreta. Violeta, tengo que hablar contigo. Es importante. ¿Por qué no vienes a Santa Paula? Ya sé que tienes muchos exámenes, pero solo te pido una hora. Una hora. Vale, adeu. Torna a riure, torna a ser feliç, torna a creure en tu. Sé que ho faràs molt bé, una trobada on els teus veïns són els teus amics. Dona'm la mà, dona'm la mà. Al punt de trobada. Bàrbara, bones. Hola, Laura. Suposo que no vas a comprar roba, ¿no? I aquesta ironia, que bé? Tens un bon protector, Però què dius, Bàrbara? Laura, estic farta ja. Que en Guillem m'aturi sempre al carrer per preguntar-me si faig o no faig. I a mi què m'expliques? Laura, en Guillem me protegeix. L'última ha estat sobre la punyalada. Em vas dir que estaries callada, que no diries a ningú. I què? Has d'acabar cantant. I l'estrany és que no m'hagis denunciat. Ai, mira, Bàrbara, prou. Et vaig dir que no diries res a en Guillem. I no li he dit pas. Com vam quedar? Que no diria res. Vale, he complert. Reconec que en el seu moment et vaig amenaçar i em vaig passar amb això. Però a tothom li he dit que era un vagabund. Ah, doncs crec que el Guillem t'ha agafat un cert apreci. Ai, què dius, Bàrbara. Vale, et crec. Necessito més pastilles. Tinc una ansietat a dins, però m'aguanto. Tens les peles? Mira, sí. Tal com vam acordar. Que ja em podries fer alguna rebaixa, Sí, per rebaixes jo ara. Mira, si et va bé aquest preu, bé. Si no, te busques un altre camell. Què vols que et digui? Ai, noia, com et poses? El negoci és el negoci, tia. I la crisi és la crisi. Sí. Va, Mireia, acaba't el cacaulat que faràs tard a l'escola. Que l'autocar deu estar a punt de sortir, reina. És que no tinc més gana. Per què vinguin aquí ara? Jo vull anar amb el papa. Però ja hem parlat d'això. De moment ens estarem aquí, a Santa Paula. I va, vés al lavabo, rentar-te les mans, que faràs tard. Vau. M'he quedat de pedra, Francine. Aquesta nena és filla teva? Sí, és una història llarga d'explicar. De moment ens estarem aquí a Santa Paula. Bueno, si necessites qualsevol cosa, ja saps, on t'estic. Si te puc ajudar amb alguna cosa... Moltes gràcies. Fins ara. Adéu. Ei, jovenet. Què? Ara ja ni em mires? Vinc de fer el descans i ara em posarem als historials, que tinc molta feina. Doncs hem de parlar. Què vols discutir ara al carrer? No tenim prou a casa. Mira, Guillem, aquesta situació l'hem de reconduir. Jo sóc la teva mare. Vivim junts, a casa, al poble, treballem junts al cap. I no pot ser que passis així de mi com si no ens coneixéssim. Em fas fàstic.
fàstic és el que em fas. Què m'has dit? Fàstic! Laura! Què passa? Espera un moment, que t'he de donar una cosa. Mira la carta, aquesta. Quina carta? Tu llegeix-la. Aviam què és això. Però què? Ens fan fora de casa, ens embarguen la casa. Perquè hi vaig avalar amb la perruqueria. I no és solament això. Ja sé que vas robar tu els 200 euros l'altre dia. Sí, home. I tant que sí. Sí, m'acuses de lladre. Sí, t'acuso. És increïble. Et vaig veure amb la Bàrbara, com li donava 100 euros l'altre dia. Per què li dones 100 euros a la Bàrbara? Per què? Explica-m'ho. Tot ha de tenir una explicació, no? Què està passant aquí? Ja m'has acabat? No, no he acabat. Tot m'està superant. Tot em va malament. Tinc un càncer. L'Artur. La casa, i ara tu també. Ja em pots deixar parlar? Parla. Doncs sí. Vaig agafar els 200 euros de la calaixera. Mare meva, per què vols 200 euros? Per què? Digue-m'ho, jo sempre et donava el que volies. Aviam, tiet, estic enganxada a les pastilles. A les putes pastilles de merda. És que com pots haver estat enganxat a aquesta merda? Digue-m'ho! Per què no m'ho deies? Podíem parlar. Sempre he fet tot el millor per tu. I t'has hagut d'enganxar. Et mataria, ara mateix. Com ha pogut ser? Tot em supera. Jo no puc més. I demà inauguració. Em fa il·lusió i tot, Margarita. Oh, i tant que sí, fill. Ai, Cristian, saps què? Hauries d'anar fins al mercat abans que tanquin i portar rosquilles i mel, que no en tinc al bar, i fins que no vingui el viatjant, demà no tinc res de res. D'acord, agafo els diners a la caixa, Vale, molt bé, d'acord. Adéu. Fins ara, Cristian. Eva, què fas aquí? Sí. Xavier? Sí. No, mira, ara sortia de casa. Sí, és que estic enfeinat. Sí, home, sí, m'ho vaig passar molt bé. Sí, no, gràcies a tu per convèncer-me. La veritat és que ho necessitava. Sí, almenys vaig poder ofegar les penes, ni que fos un moment. Què? Sopar de solters? Que jo sàpiga que tu estàs casat, punyetero. No, ja t'ho agraeixo, però avui no puc. No, estic molt liat. A més, avui aquest vespre em vull relaxar una mica, que estic tip de tant de pencar. T'haig de deixar, Que no insisteixis. Bueno, mira, ja te diré alguna cosa, però ara me n'haig d'anar, Vinga, vagi bé, merci, adéu. Artur! Vine. Has tornat de França? Sí, ja fa uns dies. És que no se't veu el pèl per aquí, mai. Has estat liat per Barcelona? Què vols? Queda parlar urgentment amb tu. Urgent? Mira, puja al cotxe i anem a un lloc més tranquil. Puja, va. M'ha fet molt de mal, Eva. M'has arrencat a la meva neta dels meus braços quan l'he criada jo com una filla. Mare, m'he equivocat, jo sé. Perdona, ho sento. I ara on és la Diana? La Diana és de França i no vol tornar. Ella i l'Hèctor han fet molt mala pinya. L'Hèctor li està pagant els estudis i ella sempre que li agrada. I ara què? Tu, què? I jo? Hem de fer veure com aquell que no passa res? Que la nena no vol saber res de nosaltres? Mama, no he vingut pas per quedar-me. He vingut només per fer les coses amb tu. Què dius? Que te'n tornes? Te'n tornes a cap a França? Sí, mare. He vingut més que res perquè he vist publicat al Facebook de la Brigitte que demà inauguraves la miel.
He vingut només per estar al teu costat en un moment tan important per tu. Ho sento, mare. Moltes gràcies. Laura? Laura Bruguer? Com? Com són de casa? No sé jo mateix. Què hi passa aquí? No, home, jo també m'alegro de veure't, tots passants. Molt bé, i tu? Com estàs? Bé, però no treballaves a Barcelona de Mosso d'Esquadra? Bé, de mosso ben bé, no. Soc inspector. Treballo pels Mossos, però no sóc mosso. I què fas aquí a Santa Paula? Tens un moment per fer un cafè i en parlem? Doncs sí. Va, convido. Anem, Vinga. Va. Ai, hola, Margarita, bon dia, què tal? Hola, com va, Paulina? Com estàs? Bé, però, Margarita, a tu et passa alguna cosa? Tens una cara... Mira, a parlar la reina de les cares, tu. Fas una cara tu també, que et passa alguna cosa? Tens algun problema també? I tant, si t'expliqués. Però explica'm tu abans, què passa? Mira la roba, mira aquesta roba. La roba de la Eva. I què fas amb l'Eva? Què ha passat? Què ha tornat? La Eva, Paulina, que ha tornat. La tornem a tenir a Santa Paula. Que fort, Francina, això que m'has explicat. És que és molt fort, és que no m'ho puc creure. Ja, molt fort. La veritat és que en Patrick i jo ja fa molt de temps que no estàvem bé. Hi havia molta tensió entre nosaltres. I, bueno, i l'escapada que vam fer tu i jo fa 10 anys a Madeira, doncs va sortir la Mireia. Que evidentment jo, a en Patrick, sempre li vaig dir que la nena era seva, però és que ja no podia aguantar més i ara ja ho sap tot. Vaya, con el médico de Santa Paula. Habrá que pagarte el doble. Unas 100 horas que estoy en la guardia, ¿estás aquí otra vez? Res, no vinc per pacient, sinó que revisar uns historials que tinc aquí i... Si no tinc guàrdia fins demà passat. Un gran médico volcado en su profesión. Y por cierto, mañana es la inauguración de la miel. Supongo que vendrás, ¿no? Tant que sí, dona. Mira, ja descansaré demà com Déu mana. Així vindré més fresc aquí a treballar. ¿Por qué? ¿Problemas en casa? La meva mare, ja saps com sous les mares. Sí, ¿qué me vas a contar? Siempre sufriendo de un modo o de otro. Y siempre con el corazón en un puño. És el que hi ha. I què, i la Violeta, com li va per Barcelona? Muy bien, terminando los exámenes. Y espero que el año próximo a ver cómo va la universidad, porque con tanto recorte no han dejado libreta para estudiar. Sí, i tant, i tant. I què, i quan torni li explicaràs tota la història? Te refieres a lo de Patricia, ¿no? Ja saps per on vaig. Es un tanto complicado, pero debo afrontarlo. I tant que sí. Bueno. Vinga. Em Adéu, vaig. Guillem. Adéu. Mira, Margarita, el que has de fer és parlar amb l'Eva d'una vegada per totes i mirar de solucionar les coses. Així, de tant en tant, almenys et portarien a la Diana i la podràs veure. Heu d'arreglar això. Sí, tens raó. Potser sí tens raó, Paulina. De totes maneres, la Eva ha vingut per la inauguració de la Miels de demà. Sí. Tenim la inauguració de la Miels i ha sigut tot un detall de part seva. Clar. D'haver vingut, eh? De fet, sí. Però bueno, i tu què? Com ho portes tu? Què tens? Com ho tinc? Si sapiguessis el problema tan gros, però tan gros que tinc amb la Laura. Ai, Margarita, la Laura s'ha enganxat a les pastilles. Què dius, què? S'ha enganxat a les pastilles. I no és tot. El més fort és que ho fa aquí al poble, amb la Bàrbara. I això ja no s'aguanta per cap lloc. Però no queda aquí la cosa, Margarita. Goita que em van enviar una carta l'altre dia, vull que la vegis. Te foten fora del pis, t'han embargat! Sí. Què és això? Sí, Margarita, em fan fora de casa meva! Mare, tens un moment per parlar? Sí, fill, clar. Què tens? Què et passa? Veuràs que sí que acceptaré l'oferta de la Mies que m'ha oferit la Margarita. No, sí, em deixaràs sola a la parada? No, sola no. Jo t'ajudaré a les comandes del migdia, com sempre. La feina de la Mies és al vespre. Comença a les 8 i acaba a les 2, més o menys. Ja t'ho has repensat? Ho tens decidit? Sí, total, aquí a la parada ja t'ho diu el Xavier, no? Però què tens contra en Xavier? És que no t'ho estranya, estic preocupada, Mare, són imaginacions teves. Vaig a eixir-me que he quedat amb en Cristian. Escolta, ja saps que demà marxem a la Fira Medieval de Tortosa. Doncs més o menys estarem 7 o 8 dies. I què vols dir amb això? Home, em pensava que ens acompanyaries. Ja t'he dit el que hi ha. Bueno, mira, no et preocupis, va. Adéu. Adéu. Ai, hola, Artur. Què tal? Bé. No he pogut evitar sentir la conversa amb el teu fill. Sí. Veuràs, de fet no sabria si explicar-t'ho o no, però... Què passa?
Bueno, saps que darrerament ens ha fet amics amb el teu marit. Sí, ja. Saps també que jo no tinc gaire bona fama en el poble, però la veritat és que em sabria greu que tinguessis problemes amb ell. Ai, heu sortit junts. Quina n'ha fet? Bé, de moment no n'ha fet cap, però m'ha proposat tornar a sortir i la veritat és que m'ho vaig passar molt bé amb ell. Ai, Artur, digues el que vols dir, perquè veig que me vols dir alguna cosa que em penso que no m'agradarà. És que em dóna la sensació que el traeixo, però per altra banda, tot i que tu i jo no tenim gaire relació... Te faig pena. No és pena, no malinterpretis. Digues, aviam. Bueno, sí, una mica... Què? Què ha fet? Digue'm què ha fet. Doncs que li agrada molt passejar-se amb senyoretes. És que m'ho imaginava, M'ho imaginava. He sentit que algunes de les seves amistats, de fora, no de Santa Paula, diguem que no són tot lo agradables que a tu t'agradaria. Jo no sé. I veient que la relació amb el teu fill tampoc és la més cordial del món... Això sí que estic preocupada. Perquè ja no només... És que només sóc jo. És que és la relació que té amb ell. És que jo no sé què faré. Jo vaig apostar molt per aquesta relació. Ell va venir amb la seva música, amb les seves cançons, era tan carinyós... És que és una persona que es fa molt social amb tothom, però jo crec que té uns defectes una miqueta fins i tot superiors als de la meva fama. Mira, jo ho estic veient i estic tan preocupada, Mira, fa dies que... En sèrio, no he comentat amb ningú, però... És que... Va, dona, veus, no t'ho havia d'haver dit. No, ara em sap greu. T'ho juro, mira, t'ho agraeixo. Podem parlar més amb sinceritat tu que qualsevol dels que sembla que són sincers. No, potser que vingui algú de fora i te'n parli de vegades és més agraït. És que... Mira, t'ho agraeixo de debò, Va, Dolors, sisplau. El tema d'en Pitu em va comentar alguna cosa així com que et vas haver d'avortar, no? Quan vas saber tota la veritat. Sí, quan en Pitu va saber tota la veritat va ser el dia de la boda. Allà mateix em va dir tot el que el seu germà li havia dit de mi. El seu germà havia complert demanes. Que cabró. I vas haver de tornar de la ciutat. Sí. Després de donar-hi moltes voltes, vaig decidir tornar a començar aquí a Santa Paula. Et va ajudar la Paulina, suposo. Sí. La tieta em va ajudar a muntar la perruqueria, que també va fallar, i ara estic embargada fins a les celles. Em sap molt de greu, Laura, de veritat. Tu ja saps que jo sempre t'he apreciat moltíssim. Com? Que tu quan vas començar amb en Pitu, a mi em queies en gràcia. Però vaig respectar la teva decisió, i ho saps. Ja, no saps com ho vaig. És igual. No m'havies demanat què feia aquí a Santa Paula? Sí. I has dit que m'havies aportat un pes. Potser el del Corresa? No. Aquell tema ja va quedar tancat. He vingut per un altre tema. He vingut perquè s'ha reobert el cas del teu pare. Del meu pare? S'ha reobert el cas d'intent d'assassinat de l'Artur Brugués, Laura. No puc més. Aquest paio el rebentaria. N'estic fart d'aquesta merda de família. Va, tio, calma't. Estigues tranquil. Va, home. Però què collons t'ha passat ara? Aquest tio, que no veu bé que la meva mare m'estigui sempre a sobre. No faig nosa. Però què li passa a aquest? Què vol, que li quedem una bona pallissa o què? Què diu? Ho vols dir? Mira, nano, conec uns que per 4 peles li foten un bon record al malparit d'en Xavier. Tio, no vull problemes. És el novi de la meva mare. Collons, Dani, tio. Que no tens sang a les venes o què? Aquest paio s'està aprofitant de la teva mare i t'està fent la vida impossible a tu. Què vols, que li robin els 4 quartos que li queden o li foti la mà a sobre? No hem de fiar o què? I tant. Confio en tu. I què? Portes merda de la bona o no? Home, tu diràs. Què passa? Mira, del que t'estava parlant. És en Roc. Roc Dani, Dani Roc. Encantat. Hola. Pensaba que no venía. Te dije que vendría y aquí estoy. Soy mujer de palabra. No dubto, Brigitte. Unas últimas gestiones del ayuntamiento. Y dime, ¿para qué querías verme? Veuràs, Brigitte, veient tot el que ha passat a Santa Paula, vull escriure una novel·la dels fets reals del poble. I sé que tu tens una història ben forta. ¿Te refieres a la batalla con Cristina? No, és un tema més delicat i si tu no ho tens clar ho entendré. Como no hables más claro, hija,
No Veuràs, vull escriure sobre la Violeta, la teva filla. La teva història m'ha impactat. La Patricia la va abandonar, tu la vas adoptar. Un momentito, Ana, a ver. Patricia no abandonó a Violeta. Ah, ¿no? No. Patricia era adicta al alcohol. Y el Artur se aprovechó de ella arrebatándole a Violeta. Evidentemente, yo no sabía nada. Él y la monja me enredaron y yo caí en la trampa como una tonta. Yo pagué por ella, Ana. Y a los años me arrepiento de haber arrebatado a Patricia, a su hija. Y te aseguro que yo quiero a Violeta como si yo la hubiera parido. Es hora que la gente sepa la verdad de aquella historia tan oscura.